documental on ha signat treballs com... El MAC 2019 també ha volgut posar èmfasi en la perspectiva de gènere i en com les dones encara tenen dificultats per accedir a posicions de poder als mitjans de comunicació i com, encara avui, es comunica des d'una perspectiva massa masculina. Les periodistes Elvira Altés i Arantxa Díez han assegurat que el periodisme comunica des de la perspectiva de l'home i no de la dona. El periodisme considera que té una mirada universal i neutra. I aquesta és la primera fal·làcia. La mirada periodística és primordialment androcèntrica, és a dir, masculina, en el sentit que dona valor i preponderància a allò que fa el gènere masculí en detriment del que fa el gènere femení. D'altra banda, és tan classista, racista, homòfoba i heteronormativa com la pròpia societat li permet. La poca visibilitat de les dones periodistes encara és present avui en dia. De fet, en els Premis Nacionals de Comunicació sempre hi ha hagut més homes que dones en proporcions que superen sovint el 80-20, tot plegat amb unes facultats de periodisme amb més dones que homes. I una infrarepresentació claríssima de les dones, especialment en els llocs de presa de decisió. No? És a dir, és una cosa molt curiosa, si analitzem les facultats de periodisme, on tant l'Elvira com jo som professores, la carrera de periodisme o a les redaccions al començament de la carrera, les dones som majoria. A mesura que la carrera avança, les dones anem caient. No? Ens hem de preguntar una mica per què. La xerrada l'ha moderat la presidenta de l'Institut Català de la Dona, Núria Balada, que ha assegurat que l'Institut intenta extirpar els tics sexistes de la professió.